Si parlem de mans i de poder, ens en podem anar en aquella paret on trobem unes mans, un dibuix de Claudi Lorenzale, que em fa una especial il·lusió que pugui estar en aquesta exposició perquè mai s'havia mostrat, mai s'havia exhibit, i és un estudi que es diu Mans agafant brides. La idea d'agafar les brides ens transmet doncs, una idea de control. No? És una al·lusió a les mans i és una al·lusió al gest de tenir el control d'alguna cosa. Per contra, el Fermín Jiménez Landa, que és l'autor d'aquest vídeo, el que fa és decideix anar des de casa seva a un museu de Madrid, a la Casa Encendida, autoimposant-se la norma de no tocar cap porta, de no obrir ni tancar cap porta per ell mateix, ni tampoc de demanar de manera explícita algú que li obri la porta. És a dir, si escolteu el vídeo veureu que se les ha d'anar enginyant, doncs quan està en un tren no pot sortir, es passa de la seva parada, perquè en el moment en què li toca baixar doncs no hi ha ningú que obri la porta i ell no pot demanar-ho de manera explícita. O per anar al lavabo ha d'aprofitar que la porta queda mig oberta, no la tanca, després surt com pot, o després també està en un hotel, no? I s'ha d'inventar tota una història perquè el recepcionista li obri la porta tant per entrar a l'habitació com per sortir. Llavors, és una contraposició entre aquesta idea de tenir el domini de quelcom i després també de com aquest domini, aquest control, el perdem amb una cosa tan petita i alhora tan rellevant com decidint no actuar activament, no? En relació a un obstacle, en relació a una porta. M'agrada d'aquest vídeo que al final, quan arriba al museu, la porta està oberta. I m'agrada pensar que totes aquestes dificultats, no? O aquests impediments que certes actituds troben a la vida, doncs en el museu troben una via d'entrada.